pals, arròs o el delta, o sigui, productes que de així més... Diferents joves del poble es van reunir al jardí del Casino Popular de Cardedeu amb la intenció de crear una cooperativa alimentària. El principal objectiu que volen aconseguir mitjançant la cooperativa és tenir una alternativa a les grans multinacionals que produeixen productes alimentaris que no són beneficiosos amb l'entorn i tampoc amb les persones. Durant l'assemblea es va parlar de l'estructura organitzativa del projecte i també quines feines s'haurien de fer perquè tot plegat pugui tirar endavant. La pròxima assemblea tindrà lloc el dissabte 24 en el mateix Casino Popular. Aquesta estarà oberta a tothom que vulgui aconseguir productes ecològics i que siguin de Cardedeu. Com fan la postura, no? Que siguin... Jo sé, quan parlàvem amb ells, com fan això del certificat que parlava la Maria. Però quin certificat... Amb el títol de la tirania alimentària global a la sobirania autogestionada, va començar la primera part de la conferència planificada en el cicle de xerrades del Casino Popular de Cardedeu. Més divertides que les preguntes, això sí, eh? La xerrada va estar a càrrec de Gustau Edu, que va destacar alguns dels efectes negatius del model agroalimentari internacional que segueix les dinàmiques del capitalisme. Gustavo Duc va iniciar la conferència amb un joc on els assistents van poder observar que actualment la gent coneix molt més les marques de les multinacionals i no els noms d'alguns vegetals que mengem. Un dels principals motius d'aquest desconeixement és que el model agroalimentari actual ha destruït la sobirania i l'autodependència alimentària dels pobles d'arreu del món. No només els rius estan contaminats, els aqüífers estan contaminats, no només hi ha camps i camps destrossats per l'agricultura, sinó que al final també comptabilitzant és el sector econòmic que més emissions de CO2 envia a l'atmosfera. Un cop va acabar la xerrada, va ser el torn de començar la segona part, on els assistents van poder compartir algunes de les seves experiències pràctiques d'autogestió de l'alimentació. Aquesta segona part va estar a càrrec de Cardedeu Autosuficient, Andreu Termes de la cooperativa i un Raba de Barcelona i també per la cooperativa La Costurica de Canovelles. L'objectiu principal d'aquesta segona part va ser trobar alternatives al model agroalimentari actual per tornar a la sobirania alimentària. De vendre llet per la seva compte, posar esperadors de llet, fer formatge...